En el temps que escoltes això, ens han pres 2.777 euros. I ara 4.860 euros. I ara 6.944 euros. I ara 9.026 euros. Cada dia a Espanya ens pren 60 milions d'euros. Imagina't fins al dia de les eleccions. Imagina't d'aquí a 4 anys. Només volem el que és nostre. Solidaritat Catalana per la Independència.